Aquestes eleccions són importants per reivindicar, per negociar un conveni col·lectiu propi que siga beneficiós per a tot el col·lectiu. Això és necessari. I reivindicar tots els drets que tenim. En este PB estem especialment contentes que puguem tindre avui ja les primeres eleccions del professorat expert i especialista que ja vam intentar promoure i se'ns va recórrer perquè considerem que és fonamental que tot el professorat tinga la tipologia que tinga, puga veure's representat en els òrgans de decisió i animem a totes aquestes persones que encara no han vingut a votar, que vinguin a fer-ho, perquè amb els seus vots podrem portar la seva veu al comitè d'empresa.